Xavier Daniel és director de cinema, crític i escriptor cinematogràfic. Daniel és un dels noms de referència del cinema LGTB a Catalunya, ja que ha estat director de la Mostra de Cinema LGTB, així com, des dels seus inicis, del Festival Internacional de Cinema LGTB de Catalunya. Aquest festival, competitiu i professionalitzat, celebra aquest any la seva 13a edició i té lloc durant aquesta setmana i la següent. Explica'ns una mica quina és la teva vinculació i la teva trajectòria tant del món, diguem, del cinema com el món, vinculació del món cinema i LGTB, col·lectiu LGTB. Sí. Jo l'any 82 havia rodat un curtmetratge de temàtica gay, aquí el tenia prohibit, tenia problemes, aleshores va ser seleccionat per la Berlinale i llavors em vaig donar compte que després també com a crític de cinema viatjava a festivals i, clar, havia festivals de temàtica únicament, no?, gay i lèsbica, i que a nivell de l'estat espanyol no n'havia cap. Aleshores vam pensar de fer-lo, bueno, Barcelona va ser el primer certamen, no?, i de seguida, doncs, clar, jo, les temàtiques que jo rodava doncs, sempre eren gay o lèsbiques o trans. Ens podries explicar una mica exemples del que has fet o com a crític també, quines eren les tasques que havies fet? O... Sí, sí, no? Vaig haver de rodar doncs, de manera independent perquè si presentaves el guió i tal no era admès, aleshores bé, doncs representava era cinema clandestí. El que passa que després al començar a guanyar premis a fora, aleshores aquí t'ho reconeixien. I llavors sí, premis de tot, però reconegut una mica tard, no? Però bé, jo creia que era una tasca, doncs jo volia fer-ho i ho vaig fer. I després a nivell de festival, doncs clar, havia, no sé, anaves al Festival de Cannes, jo anava de corresponsal, i veies que les pel·lícules que hi havia de temàtica gai i lèsbica eren les que més omplien, les que més gent volia veure-ho, i et parlo dels anys 75, 76. I aleshores doncs, vaig pensar que aquí s'havia de fer alguna cosa, no? Especialitzat únicament en temàtica, donar a conèixer realitats socials que d'altra manera no volies. Com es concreta això i quin és el primer festival? De... El 95 presento un projecte amb el Casal Landa i fem la mostra i després, en el 2001, creo el festival ja competitiu, amb jurats, professionals i bé, fins a la data. Explica'ns una mica l'evolució que ha tingut el festival, en quant a temàtiques, en quant a països, si ha sigut fàcil trobar participació de l'estat espanyol i de quins llocs pot ser més fàcil i en quins llocs pot ser també més difícil. Sí, no, ha estat una tasca doncs, de recerca i de buscar films que difícilment es poguessin veure aquí. Llavors, i donar a conèixer aquestes realitats socials. Refereixes a altres certàmens de l'estat? No, però també el Barcelona Film Festival, el que dius, quina evolució ha tingut i quines temàtiques o quins països són els que solen participar més en totes les edicions que ha tingut fins ara? Sí, no, ha hagut una evolució molt important perquè abans, no sé, hi ha països en què tenen molta més producció, que és Canadà, Austràlia, els Estats Units, no, del cinema independent. Però després estàs veient que hi ha cinematografies que estan destacant i que pot més les problemàtiques socials que, bueno, que els mitjans, no? Perquè de vegades de països asiàtics o amb pocs mitjans fan pel·lícules doncs, que arriben i que són de denúncia i colpidora, no? Quines són les temàtiques que s'aborden al Barcelona Film Festival? Temàtiques de denúncia, documentals... Sí. Quina evolució ha tingut també? Sí, l'any passat, per exemple, vam centrar en el món islàmic, no? Llavors, clar, amb el radicalisme i el fonamentalisme islàmic. I bé, costa de trobar pel·lícules, però l'any passat van passar unes quantes i vam convidar els directors perquè expliquessin la realitat social d'aquell país i com està en aquest moment, no? I aquest any ho centrem en un període que considerem molt important, que és l'adolescent i preadolescent, inclús la pubertat. Vull dir que ja són etapes de la vida d'una persona molt important i que els cineastes d'arreu del món joves estan tractant en aquest moment. I després, alguns amb sentit de l'humor, vull dir, no sempre com una situació tràgica, depèn del país, però també toquem el sentit de l'humor. Quins països este any poden participar i també
seria interessant que comentaris, quins països no produeixen o no és molt difícil trobar algun tipus de producció? Doncs mira, aquest any hi haurà uns 22 països representats i el que volem és donar la veu també a aquests països on hi ha problemes molt importants a nivell legal i pel·lícules prohibides en el seu país, com és, per exemple, portem de l'Índia, d'Ucraïna, que per exemple a Ucraïna estan passant ara amb unes lleis molt dures i homòfobes, i un documental, per exemple, de Cambodja, amb el tema lèsbic, que precisament doncs, bueno, tenen molts problemes. És una periodista molt jove que ha rodat sobre la vida de dues dones que han fet una vida, doncs, han cuidat els nebots i tal, passant de lleis d'adopció i jugant amb el risc de que en el seu país doncs, els hi anava una penalització forta, no? com és el Cambodja. I quins països, de l'experiència que tens en aquests darrers 15 anys, creus que és més difícil trobar algun tipus de producció audiovisual vinculada al tema LGTB? Hi ha alguns països on per qüestions suposa que també la repressió siga més difícil trobar? O que havies comentat que Canadà o sí, tal? Sí, a nivell oficial, per exemple, doncs, alguns països d'Amèrica Llatina, no? Com Cuba, que clar, fan una producció molt bona, però no és precisament, allà no ho veuen. O sigui, clar, portem pel·lícules que en el seu país no les poden veure. I que hi ha talents com de l'escola de Sant Antonio de los Baños de Cuba que són molt bons i és una llàstima perquè, clar, són alumnes de l'escola, han fet productes molt bons, però que allà no es poden veure. I clar, s'estranyen quan ho demanem des d'Europa, no? Demanem veure els seus treballs, perquè clar, allà no tenen sortida. Per exemple, en un dels temes més destacats de l'any passat, que era el món islàmic, va ser fàcil trobar, diguem, pel·lícules o bueno, documentals que parlessin d'aquest tema? I hi havia algun problema també legal en portar-los aquí o que es parlés d'això? Sí, difícil perquè el documental que vam passar de Soy Gai i Musulmà havia tingut ja problemes recents a Lituània, en el Festival de Cine, havia tingut problemes en altres països, i bé, no sabien aquí com seria acollit. Per això volíem que vingués el director i expliqués, no?, i les dificultats que va tenir. I bueno, va sortir, doncs, li va agradar molt precisament. Clar, les projeccions es fan a la Filmoteca, precisament en un barri on hi ha una societat musulmana important, i que van venir i van omplir la Filmoteca per veure precisament com es tractava aquest tema. Clar, perquè no tothom, clar, el fet de ser musulmans no són radicals, no? Però clar, tot el radicalisme. Quins problemes havia tingut aquesta pel·lícula en altres països? Quins, amb problemes d'amenaces o problemes...? Sí, el director venia del Festival de Lituània amb una oposició forta contra la pel·lícula i reaccions homòfobes. Sí, havia passat també allò de la manifestació a Rússia també per allò de la llei i bueno, era molt recent el tema, no? Però, i aleshores doncs, no sabia... Després va quedar content de la reacció i del debat, no? De parlar amb el públic d'aquí i la societat musulmana de Barcelona. Aquí va ser una, diguem, una acollida bona, fins i tot per part també de la comunitat musulmana. Diguem. Una acollida bona i em va sorprendre veure la sala doncs, tantes persones que no... que musulmans que volien veure, no? Una pregunta també arran d'això. Quin és el perfil de gent que sol anar a veure els documentals, les pel·lícules que es projecten al Barcelona Film Festival? És públic, bueno, una mica pel que has dit, no? Però públic exclusivament LGTB? És un públic més variat? En quines edats? En quins... Molt heterogeni. El que he vist, l'any passat va ser el primer any que es feia la nova Filmoteca. Aleshores, el que he notat és que un augment de públic jove. Molt públic jove i després els de sempre, no? Estudiosos de cinema, historiadors, cinèfils i gent professional del món audiovisual, aquests ja són fixes, sempre bé, els interessa el festival, no? Però he vist un creixement de públic jove en el Raval, en la Filmoteca del Raval. Creus que estem en un moment en què, vull dir, fins no fa molt, diguem que tot aquell material cultural que era, tenia una temàtica o d'alguna manera alguna temàtica LGTB interessava bàsicament al públic LGTB. Estem en un moment en què tot això s'està trencant i està transcendint a altres públics que no són... Doncs sí, jo et dic el que et dic, un públic molt heterogeni i sí, molt diferent
Clar, és que jo crec que la gent s'ha donat compte de que el que volen és veure cinema de qualitat, cinema recent, perquè tot són produccions 2012-2013, o sigui, aquest any també una pel·lícula del 2011 ja no entra. Llavors, clar, la gent ho sap, això, veure tot l'actual i després d'aquest ventall de països, no? de situacions diferents, socials, i clar que no és el mateix la situació a Canadà que a l'Índia, no? Aleshores, jo crec que això interessa molt a nivell general, ja no a nivell només de col·lectius, sinó a nivell general. I en el que es refereix també a l'àmbit del cinema i de la temàtica LGTB, com veus la situació actual? Una mica també ho comentàvem a partir de que s'està eixamplant el públic, però en quant a temàtiques, en quant a evolució respecte a altres anys i a altres èpoques? Sí, és que clar, depèn dels països. El que passa que el que et sorprèn és que cada any apareixen com aquesta pel·lícula de la noia, aquesta de Cambodja, no? Que et surt amb aquest film, no? Aleshores veus que sí, que arreu del món doncs, apareixen obres de qualitat importantíssimes i sobre aquest tema, no? Clar, el que passa que clar, no és això, no és la mateixa la preocupació, no? D'un país com Canadà que et pots casar i adoptar i tal, o la Índia, no? O la Xina, o Cambodja. Aleshores, jo crec que no, més que parlar d'una evolució en general del cinema, perquè clar, hi ha directors que han fet pel·lícules de temàtica lèsbica, però després ja veus que no han tornat a tocar el tema, no? I hi ha altres que tenen certa militància social, no? Aleshores, això depèn de la producció anual. I concretament, per exemple, en el món occidental, que és que hi ha hagut una evolució, perquè diguem que més o menys hi hauria una certa normalització en general del col·lectiu LGTB, hi hauria una evolució en aquest sentit en quant a temàtiques o públic, o concretament, per exemple, sí. També en el cas espanyol o en el cas català? De devolució temàtica, sí, clar, perquè, no sé, ara com que la preocupació era, per exemple, la legalització de l'adopció a Brasil i dels matrimonis, doncs clar, també s'han tocat aquests temes. La França, no?, per al matrimoni, la lluita per al matrimoni gay i tal, doncs clar, arriben documentals sobre aquesta temàtica. Llavors, clar, hi ha unes certes preocupacions que són més molt actuals, vull dir, i tant del món europeu com, bueno, del continent asiàtic també, no? En l'edició d'aquest any del Barcelona Film Festival, quines serien les seccions que més destacaries i aconsellaries als espectadors que anessin a veure? Bé, hi ha les sessions que cada any tenen molt d'èxit, són els curtmetratges, perquè clar, en el llenguatge del curtmetratge i al ser de diversos països veureu doncs una sèrie de pel·lícules que toquen temes que tenen problemes en els seus països, com la de Cambodja, la d'Ucraïna, la de la Índia, i que estan agrupades en sessions de curtmetratges. El que passa que no fan repeticions i si no es veuen aquella sessió ja no es podrà veure més. Per tant, que no es perdi la sessió de curs. Aquests països tenen en comú una especial problemàtica al voltant del tema de LGTB o tenen alguna cosa en comú a l'hora d'haver-les elegit? A part de la seva qualitat, que tenen precisament problemes cadascun en el seu país, no? Per exemple, a Ucraïna tenen lo de la llei, inclús que no es pot difondre ni fer-se un petó al carrer, la de Cambodja, la penalització del lesbianisme, i aquí en el cas de dues senyores que han viscut juntes molts anys, i la de l'Índia, que és un cant a la llibertat.